Tenen 100 anys. Són 6 de les 38 persones centenàries que viuen al districte de Sarrià-Sant Gervasi, 4 homes i 34 dones. L'Ajuntament del districte ha volgut retre'ls un homenatge i celebrar el seu aniversari al Centre Cívic Vila Florida. A l'acte hi han assistit familiars i amics. Jo soc amb ells, he fet molta il·lusió. La meva mare avui ja m'estava trucant. Bueno, te'n recordes que em tens de venir a buscar per portar-me a Sant Gervasi? Amb 100 anys la rutina és sortir una miqueta, veure els nets, tal. I que llavors es faci una festa, que t'ho reconeguin, que vinguin els senyors de l'Ajuntament, que parlin d'elles. Doncs jo penso que això els dona corda per viure una miqueta més i contentes. La pregunta és obligada. Quin és el secret per viure tants anys? Al migdia, després d'anar a passejar una mica, arribo i prenc 3 o 4 olives amb una copeta de punt de mes. I això em fa viure, perquè és molt bo. Això em dona ànimos. La Núria Gené diu, en canvi, que la clau és fer una vida saludable. No s'esperava aquest homenatge, perquè al juny ja va celebrar el seu aniversari amb la família. Amb 100 anys tenia molt clar quin regal volia dels seus fills. I vaig dir, vull un rellotge que si rento plats no se m'espatlli, que entre l'aigua. I sí, sí, em va portar. I l'altre em va portar-me al Liceu. L'Ajuntament ha entregat a cadascuna d'elles una rèplica del drac que hi ha a l'entrada del Parc Güell. Que sóc molt antiquada, jo. Tot el meu pis és de coses d'antiquaris, perquè sóc d'abans encara. I això ho posaré allà i mira, em farà molta il·lusió el drac aquest.